Bona tarda a tothom. Ja per no fer-vos esperar més, en primer lloc moltes gràcies doncs, per la paciència. I res, com sempre, donar-vos la benvinguda a aquesta, que com sabeu és casa vostra, seu de l'Arxiu Comarcal del Maresme, que aquest any d'alguna manera és la seu gairebé permanent de les celebracions de l'aniversari doncs, del 175è aniversari del ferrocarril, que com sabeu s'escau enguany a partir d'aquesta tardor. Aquesta tardor, per tant, estem ja gairebé a la recta final. Sabeu que hem fet tot un cicle de conferències en col·laboració amb l'associació, el Cercle Històric Miquel Viada. Hem tocat moltes de les múltiples facetes doncs, del ferrocarril i les seguirem desenvolupant. Aprofito que tinc el micròfon per recordar-vos que el proper 4 d'octubre tindrem la següent de les conferències. Vindrà la directora del Museu del Ferrocarril i per tant doncs, farem una conferència també en relació doncs, al patrimoni ferroviari. I hem acabat el dia 16 de novembre, un altre cop aquí també, a les 6 de la tarda, presentarem el llibre L'Hechizo del Tren, de Joani Gautier, que és una edició de la Universitat Autònoma de Barcelona i que s'escau doncs, la seva publicació doncs, en aquest any hem cregut oportú doncs, fer la presentació en aquesta seu. Aprofito per dir-vos que el 20 d'octubre inaugurarem l'exposició del 175 aniversari del ferrocarril, una exposició que tindrà dues seus, una part a la seu a Can Serra, al Museu de Mataró, i l'altra part doncs, a les sales d'exposicions d'aquí de l'arxiu, una exposició que fem conjuntament, és la primera, espero que sigui la primera de moltes, conjuntament entre el Museu de Mataró i l'Arxiu Comarcal del Maresme. Dir-vos que aquest dia 20 hi haurà algunes sorpreses, els que vulgueu venir, acompanyar-nos, i que el 24 del mateix mes, d'octubre, presentarem la monografia del ferrocarril que hem estat preparant durant aquests últims anys amb en Xavier Nubiola, que corre per aquí, i amb en Manel Cossacs, que, com sabeu, doncs ja va publicar una primera biografia d'enviada la més completa fins avui publicada. Res més, dir que us esperem aquestes cites i sense més, doncs deixo la paraula a la Cecília que presentarà el ponent. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Disculpeu el retard. El Ferran ha tingut veritables problemes per arribar inclús a trànsit. La vostra presència aquí ens enforteix. La cultura del tren a Mataró subsisteix perquè quan les entitats es posen a fer activitats, veniu, esteu i us interesseu. Moltíssimes gràcies per estar aquí. El CP Sori Miquel Viada és una associació cultural que fa uns 20 anys que treballa per donar una versió de la història del ferrocarril de Mataró apropiada als temps. Quan va començar el 2004, el discurs sobre el tren estava una mica desfassat. Quan hi arribava l'efemèride, els periodistes repetien el que sempre s'havia dit i perpetuaven errors i clichés. I tots aquests anys hem estat treballant, hem trobat gent que treballa molt bé, hem anat a les fonts, hem anat als documents, hem anat a l'estudi del carrer i hem pogut fer avançar el discurs d'explicació del tren de Mataró i la importància que té el tren per a la nostra ciutat. Un d'aquests contactes ha sigut el Ferran, el Poli Ferrer. Ha sigut un gran col·laborador de l'associació, sempre que li hem demanat ens ha ajudat. Ha vingut aquí mateix a Campa Robert, un parell de vegades més. La primera vegada va ser memorable, va ser un dia històric, el dia 27 de novembre de 2017. Aquell dia el Ferran va agafar el cotxe i va venir aquí a fer la conferència. Semblava o l'inici d'algú o el final d'algú, era un dia especialíssim. Bé, doncs el Ferran sempre ha col·laborat amb nosaltres, sempre ens ha ajudat amb el seu consell i a part vull presentar la seva faceta professional, perquè és una persona molt sàvia i tenim sort que persones tan sàvies tinguin interès per estudiar el tren. Ell no és ferroviari, ell és advocat. Ell és advocat, llicenciat en dret i doctor en dret. I és professor de la Universitat de Barcelona,
de dret internacional i dret europeu. I com no en té prou, doncs treballa de funcionari, que la seva feina principal, suposo, a la Generalitat de Catalunya, és assessor de dret de la Generalitat, amb tots els seus problemes de dret, doncs té el consell de persones sabrudes com ell. Però també és un apassionat del ferrocarril. I aquí ve el contacte amb l'associació i amb Mataró. Ell va començar molts anys, els anys que fa, ja ho dirà ell, estudiant el tramvia d'Argentona. Sí que vas començar per aquí. I no ho ha deixat, i aquests últims anys, sobretot, ha fet estudis molt interessants. Com a conferenciant, veureu que és una delícia sentir-lo, té una erudició, una simpatia, una manera d'expressar-ho, que no cansa en absolut, sinó que fan venir ganes d'escoltar-lo encara més. Ara té un llibre pendent que té un títol, bueno, meravellós. No sé quina relació pot tenir el Rec Comtal de Barcelona amb la història del ferrocarril de Barcelona-Mataró. Una història que arranca el 1800. Haurem de comprar el llibre, no sé. Quan, no sé quan el publicaràs, d'aquí poc. Aquest, la setmana que ve et van tenir algo pels que van dir que si era aquest últim trimestre. Encara no l'havia agafat. Bé, doncs ja no m'agradaria. Ferran, moltíssimes gràcies per estar aquí. T'agraïm moltíssim la teva col·laboració, la teva expertesa i sobretot que vinguis aquí a explicar-nos-ho. Una sort per nosaltres. Gràcies. Hola. Ara sí? Gràcies. Bé, abans que res, bé, disculpar-me, avui, faltant els meus principis, no he anat a Mataró en tren i crec que s'han considerat els espais de Diada, Roca i altra gent per ficar-me en un embús brutal a la sortida de Barcelona. I bé, ja el sabeu per mi, ja el sabeu per tots vosaltres que heu estat esperant i que heu demostrat aquí un gran interès. Vull agrair també l'amabilitat amb la que sempre m'acull el Cercle Històric Miquel Diada, que fa realment una tasca molt important per conèixer això, la cultura del tren, que és una cultura doncs, que en el nostre país està molt abandonada. Perquè hi ha països que sí, que tenen el tren doncs, és fins i tot un símbol nacional, gairebé, per aquí pot fer una cosa, la gent només parla del tren perquè fer-se rodalies, no vol dir que no tinguem raó, però hi ha més coses. I una mica és això el que em porta a conèixer aquest tema. Sí que és cert, tal com comentava la Cecília, que el meu contacte amb Mataró va començar doncs, fa uns quants anys ja, que vaig fer un llibre amb dos companys més, un dels quals està aquí, doncs sobre el tramvia Mataró-Argentona. No us explicaré la història com va començar, perquè va ser un dia venint d'una jornada a platja. O sigui que vam dir, que aquests tramvies ara ja et preparem el futur. O sigui que això és una cosa doncs, que va començar així. Però després, diguéssim, que bé, he fet més recerques de temes històrics i aquest dia sí parlem més ja també des de Barcelona, que sí que col·laboro amb el Museu d'Història de Barcelona, que són els que mediten el llibre, amb diverses coses. I bé, i un repte que em van fer d'allà i que va dir que vaig entomar va ser, escolta, fes una història del tren al principi de tot. Perquè, clar, la història del tren sempre veus que a partir de 1850-1860 tothom sap el que va passar. Però, clar, quan parlem del principi, dels orígens, etc., ens perdem en una nebulosa, sempre repeteixen les mateixes coses, etc. Llavors va ser quan vaig fer doncs, aquesta recerca que comença amb un sistema de transport que es deia canal SECPA, que no era un canal, era més aviat un sistema de plànols inclinats i es va provar a la Rambla de Barcelona. Això ja donaria per una altra xerrada, però en fi, com que estem aquí i tal, pensava, quin tema agafo de tot el paquet dels promotors del ferrocarril de Mataró, que en aquesta recerca també vaig trobar unes conclusions molt interessants. Us haig de dir que, evidentment, que no és un tema fàcil, perquè per alguna raó doncs, aquella gent ocultava molt el que feia. Era una època políticament molt tensa, tantes enfonsades una mica per entendre algunes coses, i sobretot quan hi havia, o sigui, te'n dones compte, no? Per exemple, els britànics, els Steve, que són companyes d'un munt de quadres allà tots i gravats i tal. Aquí hi ha gent,
vull dir, adéu, veureu, un mes el Josep Maria Roca no sé ni quina cara tenia. Bé, i els altres, tot això anirà sortint endavant. Llavors, potser comencem. Bé, aquesta imatge, doncs, una imatge molt maca, és un gravat de 1855, i que l'he volgut posar perquè una mica reflecteix aquesta relació entre el mar i l'origen del tren. Perquè si us fixeu bé, aquí tenim davant el port de Barcelona, que com veieu la imatge, no té desperdici. Aquí hi ha diverses coses, vull dir, d'entrada fixeu-vos que els vaixells estan tots en aquest racó, perquè és que el port de Barcelona era això. Perquè tot el que és el passeig de Colom, etcètera, etcètera, era una muralla que donava el mar. I la banda de Montjuïc és que era la muntanya que tocava l'aigua directament. O sigui que fixeu-vos com era. I això sí, el tren de Mataró, l'estació estava just davant del port, cosa que té molta relació amb el que deia. El que es veu més i que hem de reconèixer aquí és el de Granollers, que sortia en aquest moment, per aquesta estació que estava on ara hi ha l'estació de França. És a dir, l'estació de França actual es va construir sobre aquesta estació. I això, i aquesta mena de torreta aquí, és el pas, perquè aquest tren de Granollers creuava la muralla. L'estació de Mataró es va fer fora de la muralla, però, com va fer el de Granollers, la companyia va insistir que al final van aconseguir que el tren entrés intramuros, no? Dins de la muralla. Sí, aquí hi ha una teoria, aquí es veu doncs, tot aquest tema que va lligat amb el que parlarem a partir de bé, per començar, m'agradaria parlar d'això, de quina relació hi havia entre Barcelona i Mataró. Hem de dir que, si ens situem als segles XVIII, a principis del XIX, era ja una zona molt singular, perquè era pràcticament el que en termes moderns sentia una conurbació, era un gran nucli entre Barcelona una banda, Mataró l'altra, i els pobles del mig, i allà sumaven unes 200.000 persones, amb un moviment de persones i mercaderies continu. Aquest senyor Green, que diem aquí, és la persona que va fer l'estudi pel ferrocarril de Mataró i es va estar prenent nota de la carretera, del trànsit que hi havia de carros i de persones. I llavors va dir que cada dia entre la ciutat i Mataró es movien 437 viatgers i 350 parters, que no hi havia el moviment que hi ha. Però és que a més, no hi ha només Mataró, sinó els pobles del mig. Del qual el senyor Green va fer un informe dient que aquesta oportunitat no l'hem de deixar escapar. Però és que llavors això es va veure, doncs, amb un... I què va passar? Que aquest moviment es va reflectir en uns... una oferta de transport que realment també era privilegiada. D'entrada, hem de parlar de diverses coses. En primer lloc, abans que va suposar la construcció del camí ral. El camí ral, que de fet venia de Madrid, anava de Madrid a la Jonquera, doncs clar, ja es va poder utilitzar molt millor que els camins de bas que hi havia fins llavors, que era clar, llavors anava a bas per camins d'època fins i tot preromana, que és el que teníem aquí. Aquest tema també en parlarem ara. Perdó. Però realment el camí ral ja tenia una autopista, com si diguéssim, en aquella època. I sobretot es nota en què ben aviat va haver propostes per establir uns serveis de cotxes i els conflictes que hi havia amb els llogaters de mules. Què passava? Que la gent que volia anar a Mataró, doncs aquell lloc bé, tenies una opció que era anar a peu, o bé qui volia tenir una mica, en fi, necessitava portar mercaderies i tal, el més normal era llogar una mula. Els llogaters de mules estaven agremiats i bé, i resulta que el gremi de mules de Barcelona, el gremi de traginers de mules de Mataró, doncs anaven a la grenya, tenien uns plets perquè volien l'exclusiva del transport entre Barcelona i Mataró. I tenien uns plets allà, els gremis de llogaters de mules, que han sigut de mules, no. A les mules no s'agremien, els llogaters, que ens entenem. Doncs aquest era el conflicte. I també tenim que ja el 1741, fixeu-vos, gairebé 100 anys abans del tren, avui ja va pensar a posar un servei de cotxes entre Barcelona i Mataró.
Però els vehicles que més es van establir va ser primer uns que es deien carabàs i uns que eren, els òmnibus, o diligències. Ara us en parlaré i després parlarem de la proposta de línia telègraf, que també bé, com que surt així. I qui portava això? Doncs hi havia dos traginers, el Banyeta i el Serena, i alguns altres, i aquests eren els traginers. Llavors, us avanço perquè ho veieu. Bé, això és... Parlem després. L'última cosa que us volia dir d'aquí era que hi ha un últim indici de la gran relació que hi ha entre Barcelona i Mataró, que era que el metge i científic Francesc Salvà i Campillo, sabeu que se'l coneix com a precursor de la telegrafia. Doncs bé, imagineu quina línia de telègraf va idear Barcelona-Mataró, amb una torre per posar els fils a la muntanya de Montcada. Sí, imagineu-vos, això permetria fer circular les notícies immediatament. Això perquè us feu la idea de com estava la relació entre Barcelona i Mataró. Però bé, ara en aquestes veurem algunes coses. Això primer que hi ha és el que anava la majoria de gent. La majoria de gent anava a peu. I aquí, i què és això que tenim aquí? Doncs un quadre pitagòric que calcula, en aquest cas, les distàncies que hi havia entre Barcelona i Girona i tots els pobles entremig, inclòs pobles i ciutats, inclòs Mataró. Si vas, per exemple, era això, no? De Barcelona a Girona 122 hores, doncs a Mataró eren 6 hores. I per anar, bé, doncs, arribar a Mataró des de Barcelona eren 6 hores, des de Sant Adrià en 4 hores i mitges, de Badalona en 4 hores, del Masnou 3 hores, de Premià 2 hores i mitja i una i mitja des de Vilassar. O sigui, si voleu anar a peu a Vilassar, doncs és una hora i mitja. Ja ho sabeu. Això ho va fer un oficial de l'exèrcit espanyol durant la guerra del francès, perquè pels moviments de la tropa doncs va fer aquests càlculs per moure's per tot Catalunya. Hi havia llavors va fer tot un seguit de rutes i a més doncs t'explicava les rutes més amples i els camins d'abast. Camins d'abast que no es podien anar als manxos amb un paquet a sobre. O sigui que imagineu com o si no, simplement a més. Llavors va fer les rutes, ja dic, de tot Catalunya. I només us diré que aquest llibre, bé, el va fer bé un pels seus jefes, pels oficials d'allà, però després va fer dues edicions. O sigui que aquest llibre devia tenir bastanta sortida, o sigui que la gent devia mirar a veure. Vaig a Mataró, això... Perquè a més, no us ho perdeu, hi havia dues rutes per anar a Mataró. Què és aquesta? Que és un camí pel Vallès, que aquesta em sorprèn una mica, perquè va amarrada a anar per Montmeló, Vilanova de la Roca, per baixar llavors fins a l'Ella. I clar, el temps Barcelona-Mataró eren 11 hores. Però en fi, si va posar el camí és per algun motiu que desconec. A més, el camí del carreter va fer una Mataró passant per el Vallès. Sí, que era una mica això. Doncs ja dic, la gent que anava a peu trigava això. Ja veieu com anava. I llavors, el que deia, parlem dels vehicles. I aquest és un vehicle molt curiós que es deia carabàs. Aquí us haig de dir que fent el llibre, bé, ja sabeu que els llibres passen per uns correctors i que la relació entre autors i correctors no sempre és fàcil. I resulta que la persona que va corregir aquest llibre que ens va publicar em va marcar aquesta paraula carabàs dient que no sortia al diccionari. Dic, escolta, bé, no surt al diccionari, però surt al Diari de Barcelona, surt el diccionari del Madoz, alguna cosa devia ser. I clar, arran d'això, dic, home, dic, escolta, jo ho donava per bo, dic, clar, vas començar a buscar, que busques llibres de carruatge, tot això, no surt, ja dic, ai, mare. Fins que al final, després de molt cap de recerca, resulta que és un carruatge d'origen francès. I això que tenim aquí és el carabàs que anava de París a Versalles en el segle XVIII. O sigui que us podeu fer una idea de com eren els que anaven de Barcelona a Mataró.
que sí, que veu un confort tremend. Veu la gent aquí amb un tagada, amb els carros, i bueno. I fins i tot alguns que s'enfilaven a sobre, Doncs bé, aquest va ser el primer, podríem dir que aquest va ser el primer sistema de transport públic entre Barcelona i Mataró. I on portaven aquests? El Banyet, el Serena i tota aquesta colla. Llavors, a la dècada de 1840, i com que suposo que es veien venir el tren, es van espavilar i van buscar un altre tipus de carruatge, que ja no haureu sentit parlar més, que és l'òmnibus. Òmnibus que també va seguir diligència, perquè el tipus de carruatge, el carruatge com a tal s'ha de dir òmnibus. Per què? Perquè té entrada per darrere i té un imperial. Això és un òmnibus, bé, com que m'hagués agradat trobar una línia a Mataró, però com que, bueno, l'empresa Segalés també ocupa tots els transports de Mataró, doncs bé, ve d'aquí, o sigui que també està relacionat amb l'expedient de Mataró. I, a més a més, ho tingui una fonda i l'òmnibus que sortia d'allà. O sigui, una mica que era això. Doncs bé, doncs aquí tenim que els... Aquí tenim, doncs, que, a més, els traginers doncs, van tenir un moviment, brutal. I aquí us he posat aquest retall del Diari de Barcelona que ens permetrem tenir en la segona part. Perquè què passa? Van crear els... Diguéssim que els traginers van arribar a associar-se. Van crear una societat i una altra societat. Aquestes societats acaben com el Rosari d'Aurora. I aquí tenim això, no? Ens diu José Anglada, alias Bañeta, ordinario y matador de Barcelona y viceversa, con motivo de haberse disuelto la sociedad de ómnibus y mensajeras titulada La Unión de la Guavera Sofía, de la que era ya no es, si el Bañeta va a llegar, el día 7 del próximo pasado diciembre, y deseando que conozcan a los señores viajeros y comercio de esta ciudad todas las comodidades y ventajas posibles, ha establecido la misma línea que tenía aquel, o sigui, la societat d'Arregat, i ell va dir, ara ho faig jo, jo sol. I llavors, i això doncs, molt bé. I al mismo tiempo, que aquí és on volia arribar, ha fet una rebaja en la conducció de vacas de algodón de Nueva Orleans i demás efectos. I aquí és on jo volia arribar, perquè resulta que aquest tràfic amb Nueva Orleans, i de fet amb Cuba, el tràfic del cotó, va ser determinant en el temps. És a dir, podríem dir fins ara que, home, si hi havia tant moviment entre Barcelona i Mataró, lògicament es va fer el que. Però la cosa no va ser tan senzilla, perquè va fer una volta, i justament aquest tema de les paques, de les pales de cotó, va tenir doncs, una certa importància. Bé, aquí, com veureu, els cotxes fa que tardaven 6 hores, clar, els cotxes sortien un a les 5 del matí, un altre a les 9 i un altre a la 1, i de Barcelona a 6:45, a les 8 i a les 2 de la tarda. Clar, amb 6 hores més arribaves a mig matí a Barcelona i a mitja tarda a Mataró. O sigui que una mica hi era això. I és aquí on jo volia una mica arribar. Resulta que aquí tenim, bé, això de l'esquerra és un teixit d'indianes, o de la dreta és un vaixell dels que s'utilitzaven, i basant una indústria que va ser molt important, que era de les indianes. Les indianes eren uns teixits que procedien de la Índia i que es feien amb cotó. Llavors, Catalunya i Barcelona en concret es va desenvolupar una gran indústria tèxtil, va ser la primera revolució industrial, i la cosa era que venien les pales de cotó d'Amèrica i d'Amèrica compraven els productes elaborats. Primer les indianes, després altres teixits. Per tant, hi havia per tant, aquesta ruta que era Barcelona-L'Havana-Nova Orleans. Llavors, a la vegada, doncs, Mataró, què passa? Doncs també va començar a industrialitzar-se, el primer vapor, el seu vapor Bordils, que ja el coneixeu, i també, doncs, aquests no només necessitaven cotó, sinó que també necessitaven carbó. Però quin problema tenien? Resulta que a Mataró hi havia un port. Hi havia un port que, en realitat, era la platja adaptada, és a dir,
no estava fet un port, sinó que els barcos amaraven a la platja. I allò funcionava un port que feia la competència al port de Barcelona perquè les taxes eren més baixes. El port de Barcelona heu vist que no era cap meravella, el de Mataró i això, llavors què passa? Que tant Barcelona com Mataró estaven demanant a les autoritats el permís per fer un port de mar, etcètera, etcètera, no hi havia manera perquè anaven fent projectes, no acaben mai, el port de Barcelona estaven bancs de sorra i el de Mataró, en el que aquí ens interessa, tenia un problema, que els vaixells que feien el comerç transatlàntic amb Amèrica no podien amarar el port de Mataró. No hi havia prou calat per aquests vaixells. Llavors havien d'anar a Barcelona. Llavors, clar, què passava? Que llavors estaves en mans del senyor Banyeta, que et cobrava, segons hem vist, que els hi cobrava. Aquí una rebaja de conducció de pajas, que són 8 rals per paquet. O sigui, el senyor Banyeta et cobrava per portar-ho per carretera 8 rals per cada bala de cotó. A més, el temps que suposava, clar, anaves per carretera, etcètera, etcètera. Però això deixava les indústries de Mataró en una situació de desavantatge. Llavors, una mica, doncs, aquesta era la qüestió i aquest va ser, clar, i aquest acabaria sent el món. Perquè què ens trobem? Ens trobem que, quina casualitat, Nova Orleans i l'Havana van ser, que és on es feia aquesta ruta, eren pioneres del ferrocarril en aquella regió del món, en aquella part d'Amèrica. És a dir, als Estats Units, el primer ferrocarril va ser el Baltimore, Ohio, al nord, però ben aviat es va construir un ferrocarril que era el que li deien el Pontchartrain Railroad. Aquest tren què feia? Connectava Nova Orleans amb un llac, que és el llac Pontchartrain. Aquest llac resulta que en realitat es diu llac Pontchartrain, que és un estuari de l'oceà Atlàntic. És a dir, pots entrar directament des de l'Atlàntic. Què passa? Que Nova Orleans té un port, però com ja sabeu, és un port fluvial, el riu Mississippi. Amb la qual cosa, si volies anar a la ciutat de Nova Orleans amb vaixell, havies de baixar fins al Golf de Mèxic i pujar pel Mississippi fins a Nova Orleans. En canvi, si anaves al llac Pontchartrain, tros de mar, doncs feies drecera. I llavors va ser allà com van tenir la idea d'unir el llac aquest amb la ciutat de Nova Orleans amb un ferrocarril. Ferrocarril que inicialment va ser a Mercaderies també, però Mercaderies i Viatgers després ha canviat molt, perquè si busqueu imatges del llac Pontchartrain, que n'hi ha moltes, ara gairebé és una zona turística, residencial, perquè es va fer allà un barri, però en aquella època el primer motiu, en la dècada 1820-1830, doncs va ser això, va ser fer aquesta connexió. Amb la qual cosa, clar, pensem que llavors a Nova Orleans hi havia molts catalans, hi havia mataronins, hi ha la família Bussacs que estava allà, vull dir, i altres, i clar, aquest tren el coneixia. Amb la qual cosa fa pensar que bé, potser algú va dir, home, potser servia per arreglar aquest tema de Mataró amb el tren, si fem un tren igual des del port de Barcelona, seria aquest problema. Això evidentment, això no he trobat cap document escrit que ho digui, és una hipòtesi en què he treballat. Després hi ha la segona, que és més coneguda, que és el ferrocarril Havana-Guines, que com sabeu és el primer ferrocarril de Llatinoamèrica. Això, sí, em diu que el primer tren espanyol, però això us haig d'explicar una cosa. L'any 1837 ningú va dir que aquest tren fos espanyol. He mirat tota la premsa de l'època, ningú ho va celebrar. Vull dir, es considerava que bé, que Cuba era una colònia i no tenia res, i que no hi havia res, i ara Cuba és un estat sobirà. Vull dir, el que passa, la història d'això, del que en realitat és el primer ferrocarril espanyol, que es diu molt sovint, doncs això té una explicació, que és que, en fi,
que històricament doncs hi havia hagut una mena de pugna entre el ferrocarril Barcelona-Mataró i el Madrid d'Aranjuez per quin havia sigut el primer ferrocarril d'Espanya. Per sorprenent que es pugui semblar, durant quasi 100 anys molta gent, molts sabedors van dient que en realitat el primer ferrocarril era el Madrid d'Aranjuez. El Madrid d'Aranjuez el va muntar el marquès de Salamanca, que era un senyor molt poderós, i li van fer molta ràbia que els catalans se l'avancessin i no havia d'això. Bé, quan va arribar el centenari, doncs algú va decidir posar-se en deriva i no, celebrem el centenari o no, que va fer una Mataró, com el primer ferrocarril d'Espanya, etc. Però aquell mateix dia de la inauguració, que es celebrava tot, el centenari del ferrocarril, doncs el diari ABC, que tanta estima ens té, de sobte es van recordar que el ferrocarril ja la van avui, amb una portada que deia, bueno, en realitat, el primer ferrocarril espanyol estava en coma. Com això, a cadascú que té les conclusions que vulgui. Després, el remat va ser aquella pel·lícula que es va fer dedicada al marquès de Salamanca, amb el tret del centenari de Mataró, però de que el marquès de Salamanca i no els promotors realment, ni a Viada ni a ningú d'aquí. Fet aquest incís, doncs, no obstant això, què passa en aquest ferrocarril? Clar, també el coneixia molt els catalans, aquells Viada, el qual parlàvem, i que va estar interessat en aquest ferrocarril, encara que la veritat és que no li van deixar fer gran cosa, i en fi, què passa? Quan estàs comerciant amb Nova Orleans i l'Havana i t'entres doncs, que hi ha aquests trens, dius, home, doncs, potser podríem fer una cosa d'aquestes aquí. Si això va ser, és el que penso que va ser la primera influència. Després, doncs bé, aquí he posat, perquè veu també el tema de la fàbrica Bordils, que com veu estava pràcticament enganxada. Aquesta foto ja és molt coneguda, però en fi, i a l'estació de Mataró, amb la primera marquesina que va tenir, i aquestes xamanelles d'aquí, que són la fàbrica Bordils, que estava just al davant. Perquè va ser arran d'obrir-se la fàbrica Bordils que es va començar a parlar de fer ferrocarril a Mataró. Bé, aquí una mica tenim, bé, això és com una... Aquí anem a la segona part, bé, ara parlarem, doncs, aquestes són les tres persones que van estar més implicades, hi va haver algunes més, però ja ho explicarem. És una mica el tema. Allò que anem de les imatges, bé, el senyor de l'esquerra és Ramon Marès, el del mig, crec que no necessita presentació, i el tercer, doncs bé, és el senyor Josep Maria Roca Cabanes, que no he trobat cap foto d'ell, i la cosa més personal d'ell que he trobat és aquesta esquela, en la qual ell insistia que va ser fundador del Camino de Hierro de Barcelona, Mataró, i director de Radio del Bisbe. Així que és una mica... Ara veurem una mica les conclusions que ha arribat. Evidentment, com tota investigació segueix oberta, quan apareix a qualsevol dia un paper que em digui que tot això és res, però de moment és el que. Bé, així parlem en primer lloc del senyor Ramon Marès i Ros, que aquest lloc que se'n parla molt poc i va tenir molta importància. Aquest senyor sí que es dedicava al comerç amb Amèrica des dels 25 anys, va heretar el negoci del seu pare i tenia, vaja, que a més una persona que estava vinculada a la comarca del Maresme, tenia doncs un grup comercial de Vilier a Arenys de Mar i allà es feia els seus vaixells, els construïa a la drassana d'Arenys. El seu vaixell ja es deia el Ramoncito i el meu Ramoncito. Bé, això, els hi posava aquest nom, però era els seus vaixells. I no sé que era una persona que ja tenia relació. Però és que, a més d'aquest tema comercial, el senyor Marès tenia una segona vessant que era més de caràcter polític. Ell va començar amb el trienni liberal, va ocupar diversos càrrecs, estava a la Milícia Nacional, era cònsol del Consolat de Comerç, va estar fins i tot en una comissió que es va fer per reparacions de guerra com a conseqüència de la invasió francesa en 1808 i de les coses. Però bé, es va acabar el trienni, van venir els 100.000 fills de Sant Lluís, allò es va acabar també de sobte, i llavors va començar l'estat des de 1824 fins a 1841 vinculat a la Junta de Comerç. La Junta de Comerç
era, es pot dir, pràcticament un govern econòmic de Catalunya. Es va aconseguir amb negociacions amb Carles III, és el que sempre estem negociant amb Madrid, llavors van aconseguir això, van aconseguir a més a més ser autònoms financerament i van fer una obra doncs, molt, molt important i entre altres coses en infraestructures. I ells van començar, precisament, els seus primers grans projectes van ser el canal d'Urgell, que havia de ser de reg i navegació. També van pensar més endavant un canal de reg i navegació entre Barcelona, entre Manresa i Barcelona, i estaven interessats, a més, donaven suport a tot tipus d'experiments. Fins i tot va haver un mariner que va inventar un sistema mecànic per propulsar els vaixells, doncs també tenien suport de la cambra, etc. I inevitablement es van interessar pel ferrocarril. Primer una mica així, que estaven pels canals, però és que s'hi van trobar perquè es va presentar una sol·licitud de concessió de ferrocarril a Catalunya, que va ser la primera que es va demanar, que va ser la Tarragona-Reus, i ho van demanar a Madrid, i de Madrid ho van enviar a la Junta de Comerç. Llavors la Junta de Comerç ja va començar a interessar-se pel tema per diverses bandes. D'una banda, promovien una revista que es deia El Tecnológico, que l'any 1834 va dedicar un article amplíssim al ferrocarril, el que era, etc. Tot el que es deia del ferrocarril d'aquell temps. Llavors tenien el cap de la secció de química, es deia Josep Roura, i aquest senyor feia una cosa molt divertida, que era que s'anava a França a veure invents, a veure les novetats. I era el catedràtic d'equip, perquè la Junta de Comerç també té unes escoles, que aquestes escoles van estudiar tots els grans capitalistes catalans havien estudiat allà, com a Girona, universitat on hi havia, i a la Cervera, però aquestes escoles hi estudiaven comerç, o sigui, van promoure això. Però també estudiaven, també els interessava la investigació, hi havia un catedràtic de química, i aquest senyor Roura doncs, ja va assajar una locomotora de vapor per a la carretera. Això que deia, doncs, el Roura que feia, anava a França i llavors venia aquí amb el que havia trobat algun invent. I llavors, si hi havia sort, la Junta de Comerç li pagava alguna cosa. Llavors que va fer un gran informe sobre el que havia vist perquè la Junta de Comerç li pagués el compte, no? Una mica justificat. Doncs bé, aquest en Roura ja va anar doncs, a veure el primer ferrocarril que ens és el locomotores de vapor, el senyor Tien Lyon, va dir, a veure, les locomotrices. Per tant, hi havia tot un moviment, llavors, perdó, això per una banda, llavors, amb aquest Tarragona-Reus, la Junta de Comerç va fer tot una sèrie, va fer un estudi amb el senyor Bonaplata per veure la possibilitat de que hi havia aquí de construir material ferroviari. Òbviament, van a plantar aquí locomotores, no, però si voleu us podem fer vies. I bé, van estar fent un estudi, més un pressupost, amb el ferro fos, etc. etc. Bé, com ja sabeu, la fàbrica Bonaplata va venir a la Pollanca, la van destruir i tot això es va acabar. Aquests moviments hi havia. I després també el que feia la Junta de Comerç era donar suport a inversions en altres llocs. Per exemple, una que pot cridar molt l'atenció va ser el ferrocarril Madrid d'Ancoet, que aquí es va veure una gran inversió, es va invertir aquí en el Madrid d'Ancoet una passada, però no, és veritat, amb l'argument que, esclar, que llavors es podia anar amb vaixell a València i si aquell tren arribava d'Ancoet a València, doncs hi havia una ruta ràpida per anar a Madrid. Les voltes que no havia, és que hi ha hagut una època que es podia anar a Madrid amb vaixell. Però bé, doncs una mica això. Després també Ferrocarrils d'Amèrica, el de Veracruz, el projecte de ferrocarril de Mèxic. En aquella època Veracruz també estava en ple de catalans, això està documentat, i llavors també un dia de Barcelona ho va publicar i ells també doncs, van donar suport. O sigui que tota una sèrie de... O sigui, per tant, la Junta de Comerç es movia. Per tant, recapitulant, no tinc cap document del senyor Maès dient que el ferrocarril era meravellós i fantàstic, però quan tot això passava ell era prior del Tribunal de Comerç i vicepresident de la Junta. O sigui que alguna cosa devia saber de tota aquesta moguda.
per la Concord i després, això ja ho veurem, també és una persona que per una banda estava lligat amb Josep Maria Roca i per l'altra també tenia segurament una relació estreta amb Miquel Vidal. O sigui que crec que va ser ell el que va cimentar-ho. I finalment, per algun motiu, el van fer, per la posició de company, el van fer president. Sí. Tot això vol dir alguna cosa. Llavors tenim... Bé, Miquel Viadé i Bunyol, que sabem, que va... Sí, ja s'ha parlat molt, hem parlat sovint d'ell, i el que dèiem aquí és que ell, bé, no ho sabem, va residir a Maracaibo, va residir a Cuba, i va ser, i ella doncs, i va, també es va dedicar al comerç, no només al comerç aquest de la ciutat, sinó al comerç entre Europa i Amèrica, feia a gran escala. I també, doncs bé, els primers anys de la dècada de 1830, doncs ell es va interessar pel projecte allà que hi havia el ferrocarril a Barranquilles, que aquest al seu torn anava lligat amb el primer ferrocarril espanyol, perquè de fet el primer ferrocarril que es va voler fer a Espanya era Jerez, la província de Càdiz, i llavors, doncs bé, la cosa és que el promotor d'aquell tren va dir, va enviar una carta a Cuba dient si ens poden donar diners, perquè Cuba era el lloc on hi havia més diners de tot el regne d'Espanya en aquell moment, perquè si ens poden donar diners, i de pas m'ofereixo, de passada m'ofereixo, per fer-vos un ferrocarril. Jo em van agafar la paraula, i llavors va constituir una primera societat i ella ja hi era enviada com a secretari, presidida pel conde de Fernández. Però què va passar? En aquell moment, el govern espanyol, aquelles coses que fa, decideix crear a Cuba una junta, una real junta de fomento. O sigui, un altre cop, doncs, un instrument de govern econòmic autònom, que era on estaven els cubans. Els criolls els van posar allà, i llavors aquí aquests van ser els que van acabar fent el tren. Van decidir que el tren el feien ells i van demanar un préstec a la Generalitat. I amb aquell préstec dels anglesos van fer-se el tren. Amb la qual cosa el dia es va quedar un pam de nassos. Però encara va haver una segona part, que és que quan van tenir el tren fet ja els van dir, bueno, ara el subhastem. Llavors es va fer una oferta, es va fer una subhasta pública, es va presentar dos ofertes, que en una d'elles estava viada amb tota la historiografia espanyola de la zona, i l'altra estaven els cubans. Després de moltes vegades van guanyar els cubans i llavors, evidentment, des de Madrid no ho van acceptar, van moure el seu tot total, però al final allò també va quedar en res, ho van deixar tot i s'ho va quedar al final del gran país. Però vull dir, per tant, viada tenia un interès. Llavors, quan va passar tot això de la subhasta, era l'any 1839, per la qual cosa no és gens sorprenent que en aquella data se li atribueix haver dit allà que quan jo vuelva de Cuba haré un ferrocarril de Barcelona-Mataró. No em sorprèn que ho digués, perquè realment estava en tota aquesta moguda. I la persona que dona aquest testimoni diu que ho va sentir en primera persona. El que passa és que quan va arribar, això sí, quan va arribar es va trobar que ja hi havia un projecte, el qual ell s'hi va sumar, que és una mica el que pensem, no? Vull dir, perquè és clar, llavors va entrar en contacte, ell tenia ja bona relació amb el Tribunal de Comerç de l'Havana, hi havia un Tribunal de Comerç allà, i clar, i el Tribunal de Comerç de Barcelona, que el presidia el Marès, doncs el contacte, doncs devia ser pràcticament invàlid, es devien entendre, doncs molt bé. I llavors, com dèiem, doncs Viada ja va formar part del grup promotor, que eren quatre persones que els anien veient, i va ocupar el lloc de tresorer de la companyia. I en aquell lloc de tresorer va fer el que realment va ser més important. O sigui, jo diria que no està provat que el Barcelona Mataró fos una idea d'en Viada, però sí que està provat que sense en Viada no s'hagués fet el tren de Mataró. Per què? Perquè en aquest lloc de tresorer va dur a terme una tasca crucial. Resulta que, bé, quin problema hi havia amb el tren de Mataró? Doncs que la gent li feia mandra invertir.
va ser, és a dir, no es reunia capital. La gent, fos per la inestabilitat que havia l'Estat, fos per gasiveria, pel que fos, costava molt trobar inversors. Amb la qual cosa, doncs, van fer un llançament d'accions i, de fet, pràcticament les van regalar. Allò tan català de ja ho trobarem, eh? Vull dir, tens les accions i quan necessitem els diners ja t'avisarem. Vale, vale, sí, sí. I quan van necessitar el primer desemborsament, que, doncs, ara us sentim les accions. Les vaig donar no sé qui, o sigui que no sabien ni quantes accions tenien, ni quantes estaven circulant, ni qui les tenia, ni per descomptat ningú havia pagat ni sí. I això és la feina que va tenir que fer el grup per recuperar tot això. Més quan la cosa, doncs, va agafar un tint dramàtic, que és quan es van entrar els anglesos, perquè és clar, que una mica la història, doncs bé, qui va ser? Josep Maria Roca va aconseguir l'interès del capital anglès i el pacte era els anglesos posem el 50%, els espanyols l'altre 50%. Però els anglesos van veure això i van dir, senyors, o posen els diners o no hi ha tren. I aquí va ser quan Viada va aconseguir reunir tota una sèrie de capitalistes que van poder garantir aquell mínim. Però tot i això, va sortir del pas, però va tenir que continuar empaitant a molts accionistes. És a dir, el dia de Barcelona està ple d'anuncis, diu, companyia del Ferrocarril del Ferrocarril de Mataró, se convoca a fulano y mengano a les oficines del ferrocarril per un assunto de su interés, firmado el tesorero. Feu fotut favor de pagar, vull dir. Doncs, o sigui, és un tren que mai, és a dir, va ser el gran problema que el tenia des del principi, ja dic, i gràcies a això, ja dic, ell ho va aconseguir, doncs, que no encaries endavant. Però això jo penso, entre això i que l'oficina estava a l'oficina de Viada i companyia, per això sempre se'l va identificar més amb ell, amb el ferrocarril, ja dic, i merescudament tenia en compte això, perquè ja m'imagino les discussions amb la gent, el que no volia pagar, el que li devia dir, et deixa un córrer, o sigui, devia, la feina devia ser molt important. Bé, després d'en Viada, ja anem perdent aquí el carrer, aquest senyor també té una relació molt curiosa, aquest va ser un dels quatre fundadors, i el senyor Rafael Sabadell i Permanyer. Aquest senyor, bàsicament, era un propietari, tenia moltes finques a Barcelona, a poble, al cas on va residir a Sants, a Sant Boi de Llobregat, a Viladecans, o sigui, era sobretot un propietari de finques, però tenia també un lligam amb Mataró i era que la seva germana estava casada amb el senyor Gaspar Cossacs Costa, que casualment tenia una sucursal a Nova Orleans també. O sigui que per això deia que hi havia aquell vincle. Així buscant, em va sortir una sentència de divorci i tot, com fan els americans, Cossacs versus Cossacs. O sigui que hi ha un lligam familiar d'alguna manera, no sé si a Mataró en sou teniu un coneixement, si no, escolta, és un tema que, escolta, podeu anar a escoltar jazz, que està molt bé, Nova Orleans, és una ciutat maca. Dit això, doncs ell tenia això, clar, i aquest empresari, que va ser el senyor Cossacs, també va ser accionista del ferrocarril de Mataró, doncs bé, també dona què pensar, doncs, que en fi, que aquest lligam amb Nova Orleans hi era. Qui també era de Nova Orleans era l'esposa del senyor Onofre Viada. Oi? També, o sigui que ara em sembla molt exòtic, però és que hi havia una relació, bé, amb la part aquesta americana, doncs molt important. I d'aquí... Ara sí que anem a l'origen del ferrocarril de Mataró i l'últim personatge, que és el Josep Maria Roca Cabanes. Com veieu, com us he dit abans, he posat la seva esquela perquè és la cosa més personal que he trobat d'ell. És un senyor del que se sap molt poc del que va fer, vull dir, se sap, a veure, se sap que la seva família tenia la Casa Roca, que tenien el que llavors es deia una drogueria. Pensem una drogueria, pensem en pintura i paper pintat. En aquell temps una drogueria venien tot tipus de productes químics, per fórmules, colònia, etc.
I sí, la Casa Roca, a més, la Casa Roca també participava en el comerç marí. Venien, va sortir una partida d'agua de Colònia llegada de Trieste per la firma Roca. I els Roca eren diversos germans. Els hi havia un cas de Manuel Roca, que aquest doncs, va estar també molt implicat amb, amb les lluites liberals. També estava la milícia nacional, també doncs, estaven diverses entitats doncs, benèfiques que hi havia en aquell temps, etc etc. Però, en fi, el Josep Maria l'únic que sabem és que se'n va anar a Londres. L'únic que sabem del cert, se'n va anar a Londres i teòricament es dedicava al comerç. De què venia, l'únic que he trobat és que una vegada el van timar, perquè va comprar uns tubos que es va pensar que eren d'or i que eren de llauna, i estava demanant, reclamant els diners, l'únic que he trobat. Però he trobat una cosa molt curiosa sobre ell, que és el seu contacte amb els quàquers. Els quàquers, que es diuen en castellà, no, els quàquers. Resulta que el que vaig trobar, és que us ho explico perquè com va anar la recerca, jo em cal buscar en José María Roca per tot arreu, a banda que aquest cognom és, el nom és bastant comú costa, i al final vaig trobar un article sobre un intel·lectual espanyol que era quàquer, lliure pensador, etc., que es deia Luis Usoz y Río, que estava a Madrid, i que un tal José María Roca li subministrava des de Londres bíblies protestants i coses d'aquest tipus. El senyor Usoz heu de saber que el seu fons estava a la Biblioteca Nacional de Madrid i va servir el Benéndez y Pelayo per fer la història de los heterodoxos españoles. Doncs bé, aquesta història està ficada al Roca, perquè ell és el que anava per llibreries de vell i quan treballava un llibre de Sants i tot això, li empaquetava i l'enviava cap a Madrid. Cosa, això ho pensava explicar com una anècdota. Fins al dia que, clar, cada dia aparen més coses i un dia llegeixo que, clar, que els quàquers van tenir un paper fonamental en l'origen del ferrocarril a la Gran Bretanya. Fins al punt que el primer ferrocarril on es va utilitzar una locomotora de vapor que era l'Stockton Darlington, que en termine, li deien el ferrocarril dels quàquers. I també van estar implicats en el Liverpool, Manchester i d'altres. Per la qual cosa, crec que el contacte de Roca amb les principals patums del ferrocarril britànic doncs va ser molt fàcil. Llavors, què passava més amb Roca? Roca estava remotament emparentat amb qui? Amb Ramon Maresc. Perquè l'esposa del senyor Ramon Maresc es diu pràcticament igual que la mare de Josep Maria Roca, la qual cosa el lligam familiar està quasi demostrat. Això ho havíem parlat amb la Cecília, però ens queda que l'últim per la Mataró, que està en compte, que és igual. Jo també tinc una cosina que es diu com la meva mare, o sigui que és la mateixa història, no? I esclar, i no deixa ser sorprenent que, clar, que probablement va ser un Maresc que va dir, home, tu que estàs a Anglaterra estàs també relacionat, també es va casar. És a dir, en Roca es va instal·lar plenament a Londres, es va casar amb una súbdita britànica i bé, suposo que no em consta que ell es fes quàquer, això sí que no ho sé, però realment que estava relacionat amb tota aquesta gent. I clar, i aquests contactes van ser els que li van permetre, i això és conegut perquè està a les memòries de Joseph Long, va ser ell, a títol personal, que va contactar amb els britànics. Llavors va contactar amb una companyia que es deia London and South Western Railway, del qual doncs, ha quedat com a testimoni la monumental estació de Waterloo a Londres. Hi ha unes grans companyies britàniques. Llavors estaven començant i hi ha una companyia doncs, que tenia la mirada posada a França. Sí, primer van fer un tren de Londres a Southampton, fins a la costa, i llavors ja, com que a França volien començar els primers ferrocarrils i no se'n sortien, doncs van aconseguir la concessió d'un ferrocarril de París a Rouen i Le Havre. Aquest va ser el seu primer pas, després van fer altres línies, i clar, això de Mataró, d'un tren Barcelona-Mataró, que ells ja veien arribant al Pirineu, els hi va interessar. I és així doncs, com va començar tot, perquè llavors, esclar, el Roca va fer nou... Llavors, en aquesta companyia de gent, per exemple,
hi havia doncs, el senyor William Chaplin, que havia estat el principal empresari de diligències de Londres, se les va vendre i es va dedicar al ferrocarril. I hi havia l'assessorament tècnic de Joseph Locke, que era un dels grans del ferrocarril britànic. Joseph Locke era el deixeble preferit de George Stephenson, amic íntim del seu fill Robert. Bé, com tot bon deixeble es va barallar amb el mestre, després van fer les paus, i sobretot se'l reconeixia doncs, per haver fet la línia de Londres a Birmingham, que va ser un prodigi de la tècnica tant en les locomotores que s'utilitzaven com en tot. I llavors, doncs bé, hi havia... Per tant, i el Robert, clar, va contactar amb ells, llavors van enviar, clar, ells van enviar els seus assessors, van enviar el senyor Green, que és el que va prendre nota de la gent que passava per la carretera entre Barcelona i Mataró, i després de tota una sèrie d'estudis doncs, van enviar, van dir, d'acord, doncs ens hi dediquem. O sigui que, veieu, per tant, doncs, una mica és això. Llavors, això és una història coneguda, llavors, quina relació va tenir tot plegat? Jo segueixo pensant, jo diria que la versió més versemblant que he trobat era la que donava Marià Cubí, ja sabeu, doncs, que era el precursor de frenologia, Marià Cubí, malgratenc i amic de Miquel Biada, que ell, el diari, ell tenia un diari que se'l feia, que es deia La Antorxa, i explicava les coses que li donava la gana i com ell volia, no? Vull dir, per això tenia un diari. Però a La Antorxa, doncs va dir que el ferrocarril de Barcelona de Mataró estuvo en la mente de muchos. Però que van ser claus tres persones, Ramon Marès, Josep Maria Roca i Miquel Viana. Han sigut aquests tres els que realment doncs, el van portar endavant. A partir d'aquí, doncs, ja dic, podem fer. Llavors, si mirem referents documentals, doncs bé, el tren va sortir pràcticament d'aquí, perquè el document més antic és una carta d'un pilot, també un pilot, en Jaume Guanyavents, que escrivia, el senyor Guanyavents tenia els fills a Cuba, i li escrivia unes cartes, que era la típica carta familiar, la teva mare us envia records, etc etc, però explicava notícies de Mataró. I una d'elles va dir que hi ha una oferta, hi ha un projecte que hablen de fer un ferrocarril entre Esta i Barcelona. I ja deia una cosa, me temo que no va haver afició a poner el diner necessari. Sí, ell es veia venir que la gent no posaria diners, però clar, venia d'aquí. I això, i aquesta carta coincideix pràcticament amb una notícia, per ho diu, d'on deia que és El Constitucional. El Constitucional es considerava llavors el més d'esquerres que us pugueu imaginar. Vull dir, llavors El Constitucional hi ha tota una crònica sobre el primer projecte que parla que era la primera part de tota una idea de fer una xarxa ferroviària que unís totes les ciutats industrials catalanes, de modo que Catalunya sigui un salón únic. Però bé, d'aquest primer projecte no en sabem res més, ni qui hi havia al darrere, ni qui el va fer, però d'un enginyer anglès, igual se l'ha d'inventar, igual sí que comptaven amb alguna cosa. Sí que és cert que hi havia un projecte que hi havia un mínim pressupost, havien calculat quant costaria el preu, que el van posar a ser rals, igual que l'òmnibus, i etc. Però no en sabem res més de tot això. O sigui que estem, per tant, ja dic, amb aquest tema, després de donar-li moltíssimes voltes, aquesta és la conclusió doncs, que estic arribant. No? I seria aquest el... Però, de tota manera, seguim veient que segueix havent-hi gent de mar, segueix havent-hi comerciants i que aquest podria ser el tema. Perquè llavors, com dèiem, el que van fer al final, després de tot això, Roca va aconseguir el 1843, a l'agost de 1843, l'autorització del govern espanyol per el ferrocarril Barcelona-Mataró. Direu, la premsa a Barcelona estava encantada. No. Què passa? Resulta que qui va donar el permís era el govern de Joaquín María López. El senyor Joaquín María López resulta que, bé, sabeu que a Barcelona veu un bombardeig a l'Espartero, etc. Doncs bé, el López va venir, que van dir que els hi anava els bons, no? Una mica, dir, doncs ho arreglarem, van venir a Barcelona. Es va presentar a les eleccions per Barcelona, en la llista també hi havia el general Prim,
I bueno, hi van arribar a tota una sèrie d'acords. Cosa que em fa sospitar que el tren fos un d'aquests acords d'alguna manera. No ho tinc documentat, ho deixo en l'aire. Però el cas és que quan va arribar a Madrid es va desentendre de tot, o sigui, els aires d'allà de la Sierra li van fer esborrar de tot el que havia quedat amb els catalans, i llavors la cosa va esclatar, doncs, una nova revolta que va ser la Hamans. Amb la qual cosa, és a dir, que quan es va fer públic que que s'havia de la concessió, aquí la gent és que estaven a dies de fer un aixecament militar, una revolta popular contra el govern que havia donat aquella concessió. Per tant, hi ha més informació de premsa de Madrid que de Barcelona. El que passa és que bé, va venir la Hamància, es va acabar, van ser derrotats els progressistes, però com que tot aquest nucli amb el que s'havia relacionat el Roca s'havia estat ben relacionat, doncs van decidir adaptar-se a la nova situació. Llavors ja van començar, van utilitzar, llavors va començar ja realment la història del tren de Mataró, amb en Roca des de Londres, amb un representant que tenia aquí, enviada, el Marès i el Sabadell. Després van ajuntar encara uns altres naviliers, els Coca Hermanos, que no era la banca Coca aquella de Vigo, eren un advocat i un navilier que tenia una societat, i llavors van començar, ja van començar per la cosa més clàssica, en plan anglès, van començar doncs buscant protectors, és a dir, era una cosa que es feia a Anglaterra, vull dir, una llista de protectors que era per dir, doncs bé, que tenim una certa solvència. Llavors, hi ha una llista, la llista va començar amb la reina Doña Maria Cristina, continuava pel governador civil i anar baixant fins a acabar amb empresaris, industrials, etc. Però en aquesta llista es troben mancances, no hi ha industrials, tampoc estan el sector dels òmnibus, o sigui, una cosa totalment diferent. Però bueno, aquí ja ens estem anant una mica lluny a ser un altre tema. I només per acabar, volia parlar d'un últim consignatari de vaixells, que era el senyor Josep Gil i Montaña. Josep Gil i Montaña, un senyor del que no hi ha fotos, del que l'únic que vaig veure quan es va dir que era molt bona persona i sabia mucho de trenes. Però aquell Montaña va començar com a consignatari de vaixells, naturalment amb destinació a Cuba. I després què passa? Després ja les relacions amb els anglesos no van anar massa bé i la direcció del ferrocarril de Mataró el va fer ja administrador, que després els del ferrocarril de Granollers van fer un nou post i se'n va anar al ferrocarril de Granollers. I ens interessa per veure, el que m'interessa destacar abans d'això és que va ser també el primer publicista sobre el ferrocarril. I l'any 1850 va escriure aquesta Guia Pràctica de los Empleados de Administración de los Caminos de Hierro, que va ser el primer llibre sobre gestió de ferrocarrils que es va fer, que va fer a Espanya. I més endavant, ja més gran, va fer la història de los ferrocarriles des de su establecimiento en diferentes naciones hasta nuestros días. També el primer llibre de història del ferrocarril escrit en castellà. I a banda d'això, va escriure nombrosos articles perquè opinava moltíssim, realment era la patum que tothom consultava, i el que més va destacar és que ja havia pensat en la creació d'una mutualitat pels treballadors del ferrocarril, que és una cosa que en el seu moment va ser molt avançat. I bé, fins aquí el que us volia explicar. Si voleu preguntar alguna cosa, si... En fi, com vulgueu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ferran, per aquesta explicació i per fer-nos entendre una mica millor la importància de Miquel Diada en el ferrocarril, que per nosaltres és el fundador i és el creador, però hi ha més gent implicada i és maco poder reconèixer el paper dels altres. Des de l'associació ens hem posat en contacte amb els descendents de la família Roca, que ara estan a Sant Sebastià. Sí, sí. I també els vam demanar un enquadre, una foto, no tenen res. No, ja ho sé, ja. Bé, doncs és interessant per nosaltres puntualitzar quin és el paper de Miquel Diada en el tren. A mi sempre la figura de Miquel i de Josep Maria Roca em queda en dubte, no? Com aconseguir la concessió? Quins contactes polítics devia tenir
per així, en un moment de crisi com aquella, pumba, de repent li concedeixen... A veure, hi ha una cosa curiosa. El Joaquín María López tenia un amic, i que va fer ministre, que dirigia un diari que va parlar del projecte de Mataró del 1840. I quan va ser ministre va ser el que va tirar tot endavant. Contra el pare del director general de Caminos, que va dir, ui, que cuidado, que no... És allò que vam presentar el paper al juny i al gos en una setmana, va dir, no, tirem pel mig i ja està. S'ha de dir que no va ser una concessió, a més era un permís, perquè el Roca també no va demanar, si notes, la idea que tenim de la concessió és que l'Estat, que és titular de la infraestructura, et deixa per uns anys, doncs, prestar un servei. Roca no volia això, Roca volia el sistema anglès, que era el camí de ferro de la seva propietat. I l'utilitzaria i també existia en unes condicions i ja està. O sigui que hi era en perpetuïtat, vull dir, una mica això. No és el que deia. El que sempre he pensat és exacte que era una persona que clar, amb el govern devien tenir alguna relació directa. Perquè això, perquè realment en aquella situació... A més, penseu que, clar, que aquest govern López és que, ja em sembla que en 6 mesos el van nomenar, el van cessar, el van tornar a nomenar i després ja va caure definitivament. O sigui, hi havia una muda... I ell es va presentar a les eleccions per Barcelona. En una llista que també hi havia, doncs, el general Prim i alguns industrials catalans. O sigui, que realment diu... El Joan Vilaragut, que casualment va ser l'únic que el 1843 va fer, el Vilaragut també tenia un diari i el seu diari era l'únic que va parlar del tren de Mataró, però nosaltres ha dit res. Si realment hi havia una situació bastant estranya, avui dia amb tot això. És possible, clar, si aquell home es movia per Barcelona, doncs igual, mira que aquí tenim això, si ens ho arregla, doncs bueno. El que passa és que, clar, també volien que deixés enderrocar la muralla de Barcelona i va dir que esto sí que la muralla no es tira a terra, que no es pertenece por derecho de conquista, bueno, aquestes coses que ja sabem, i bé, i una mica aquest va ser el tema. O sigui, que realment hi va haver una persona que, clar, tenia uns contactes a Londres per un cantó, uns contactes a Madrid per l'altres, i uns contactes amb el Maresc per l'altre. I el Maresc va buscar el Viada per l'altra banda, i aquí és on es va anar formant, doncs, tot el tema. Això és la hipòtesi amb la que treballo i que s'assembla més al que deia, com hem dit abans, el Marià Cubí. És que van ser aquests tres. Fent una mica aquest era el tema. Sí, en tot això, quin paper juga Maria Cristina de Borbón dos Sicílies? Bueno, Maria Cristina de Borbón dos Sicílies, a res, ella li van demanar permís per posar el seu nom al tren i ella encantava la vida. Però va fer negoci, vols fer Rocarrils? Ella va fer, sí, però no amb aquest. O sigui, no, Maria Cristina i el seu marit, perquè sabeu que Maria Cristina es va casar amb el Fernando Muñoz, que és aquell que el van fer duque de Riánceres, que era el poble de Cuenca, i es van fer milionaris amb els ferrocarrils. Vam estar més aviat amb el ferrocarril d'Aranjuez i aquestes coses. Ara, el grup promotor d'aquí, com ella justament va tornar de l'exili, perquè imagineu-vos com estava, com era de corrupta la senyora, que és que la van expulsar d'Espanya per corrupta. Llavors, doncs quan la seva filla finalment la van fer reina, que també va ser tot un cop que la van fer reina amb 13 anys, i bueno, era una història molt llarga, no, perquè segurament la història és complicada, vull dir, llavors va tornar, llavors si van dir des d'aquí que va fer l'haver vostre feliç regreso, no seria l'honor que el ferrocarril llevara su nombre, i està encantada la vida. Però bé, resulta que hi ha hagut, va haver 3 ferrocarrils Maria Cristina. El primer va ser el decret de la frontera, que és el que ja li van posar el nom d'ella, el segon el de Mataró i el tercer el Madrid de Gancuet, tot es deia Maria Cristina. O sigui que... Però dic, pel que fa a nivell, home, sabem que, per exemple, hi ha una cosa que corre, que és que, per exemple, el ferrocarril de Sarrià a Barcelona sí que tenia accions el Fernando Muñoz. I segurament devien entrar les empreses que van venir després.
En aquest principi, ja dic una cosa, els anglesos el 50% i l'altre 50% és gent d'aquí. La majoria indians. També m'agrada fer una distinció, perquè sempre es parla dels indians i tal. Els primers promotors, l'únic indià era el Vigada, perquè els altres presenten eren això, comerciants que comerciaven a Amèrica, però des d'aquí. Però després, quan hi ha de buscar ajuda, llavors sí que van començar a venir tota una colla d'indians. Llavors van venir el Samà i tota aquesta colla, van venir a partir d'aquell moment. Vull dir, hi ha el Miret, que és el següent president, vull dir, tots aquests hi ha gent vinculada amb Cuba. Hi havia tota la junta directiva, hi ha gent que havia estat relacionada amb Cuba. Sí, sí. Bé. Moltíssimes gràcies. Bé, gràcies a vosaltres. Hi ha una pregunta més, encara? Una altra pregunta? Sí, molt bé la intervenció que heu fet, perquè heu aprofundit en aquest tema de la contractació del ferrocarril. Jo penso que és un treball molt elaborat que heu fet. Però en tant que sou advocat, assessor del Govern de Catalunya, també us voldria fer unes reflexions. Com sabeu, el temporal Glòria de fa uns anys va provocar que el Col·legi de Geòlegs de Catalunya digués que ja no era rendible mantenir la línia del ferrocarril a la costa. El Consell Comarcal va dir el mateix i molts alcaldes del Maresme també. El mateix Viada, el mateix Miquel Viada i Bunyol, segons hem pogut llegir amb elements documentats, inicialment ja volia passar el tren per l'interior de Catalunya i no per la costa, però el govern d'Espanya va dir no, perquè ens costarà massa diners, ho hem d'expropiar millor a la costa que no ens costa el duro. Esclar, en aquests moments la situació continua igual. Vull dir que ara, quan arrel del temporal Glòria, quan es parla de posar el tren cap a l'interior, el govern de Catalunya, el govern d'Espanya, en aquest cas la Renfe, diu no, no, que això ens suposarà molt d'enrenou haver d'expropiar, cosa que es podria fer, diguem-ne, pels laterals de l'autopista, que no s'ha d'expropiar res, perquè ja hi ha unes línies. Però sí que, bueno, no és que vull mentir jo ni un altre, sinó que quan el Col·legi de Geòlegs de Catalunya diu, escolteu, això del nivell del mar és veritat que va pujant de nivell, el temporal Glòria pot ser que repeteixi, per tant, si fem una inversió, sembla ja de cara doncs, a posar el tren cap a l'interior, cosa que possibilitaria una relació i una cohesió social entre els municipis molt superior entre la que hi ha Vilassar de Dalt, Vilassar de Mar, Premià de Dalt, Premià de Mar, els pobles d'amunt, els pobles de baix. Crearia unes noves centralitats i una nova, diguem-ne, element de comunicació amb un element curiós, perquè tant la bicicleta com el ferrocarril són elements molt antics de mobilitat que ara són molt moderns, tant la bicicleta com el ferrocarril. Molt més que l'avió, que contamina molt més, i en canvi el ferrocarril no. I arreu d'Europa hi ha tot ple de treballs en aquest sentit d'utilitzar el ferrocarril com una alternativa i fer-lo més recorreguts alternatius. Amb tot això el que vull dir és que a mi em fa agúnia que el govern de Mataró, l'Ajuntament de Mataró, en aquest any del 175 aniversari, no parli massa d'aquests temes i quan fa una conferència no dona peu al debat. És a dir, hi ha un conferenciari però per no parlar de segons quins temes, com per exemple que l'Ajuntament de Mataró vol fer una inversió importantíssima amb una nova estació de ferrocarril a la costa que proposa la Renfe i que a mi em sembla un disbarat com una catedral, perquè pel Col·legi de Geòlegs que diu, escolteu, val la pena, ja és necessari que portem la via del tren cap a l'interior. Què vull dir tot això? Doncs home, que hi hauria d'haver-hi elements propositius, entre d'altres com la Port Gordils, que l'heu anomenat i que està molt arran de la línia de la costa i que és una peça importantíssima, que és l'únic element, diguem-ne, el més antic de la port de l'estat espanyol, aniria molt bé com un museu del ferrocarril, que al davant hi hagués, diguem-ne, la Matarona, que era la primera màquina de tren del ferrocarril, i realment doncs, que Mataró apostés en aquest sentit per tenir aquesta importància. La importància que heu explicat, diguem-ne, de tot el treball del Miquel Mià com a tresorer, amb tots els elements econòmics i que va aconseguir finalment que això fos possible, aniria molt bé que l'Ajuntament de Mataró també treballés en aquest sentit. Però la cosa no va per aquí. Per tant, acabo. M'agradaria molt que vostè, com a
com a advocat i assessor sovint de la Generalitat, treballés a fer el que pugués en aquest sentit per intentar recuperar aquestes afirmacions d'entitats com el Col·legi de Biòlegs de Catalunya i d'altres que diuen escolteu, això ha d'anar cap a l'interior. Moltes gràcies. Sí, sí. Bé, moltes gràcies. Bé, aviam, jo treballo, aquí no parlo en nom de la Generalitat de Catalunya, però i a més és que aquí ha tractat un tema que conec el debat que existeix al respecte, i a veure, sé que hi ha coses que depenen de l'Ajuntament de Mataró, hi ha coses que depenen de Renfe, i sí que és cert que s'ha parlat d'aquest tema. A veure, sobre el tema de quan es va construir, home, això no va ser el govern, això van ser els anglesos directament. Deien aquí, podem fer una línia al costat de la costa baratíssima i a més ens forrarem perquè clar, hi ha molta gent. Fixa't, arribant fins i tot a Badalona van intentar posar les vies per la platja, que van tenir una revolta amb la gent, que van tenir que portar l'exèrcit i tot, perquè evidentment els pescadors és que no podrem ni treure les barques, vull dir, era una cosa molt així, com també es va fer la carretera, home, és la banda més fàcil, clar, la part del darrere, molta més muntanya, costa, etcètera. Aquestes opcions, clar, sé que s'han treballat, sé que Renfe, això sí que ho sé, que Renfe doncs hi ha aquest projecte i que compta amb el vistiplau de l'Ajuntament, fins on jo sé, que seria baixar la línia a un cert nivell, amb la qual cosa, doncs bé, suposo que aquest risc ja el tenen en compte. Vull dir, és una mica això. I pel que fa al museu, bé, la setmana, la propera vegada ve la directora del Museu del Ferrocarril de Catalunya. Potser ell no és part d'un pilot esfora, però ell aquest tema pot informar millor, vull dir, perquè clar, jo també penso que Mataró ja tenia una cosa que recordi aquesta importància que ha tingut amb el transport, que no és només ferroviari, sinó també transport per carretera. Sí, Mataró és una ciutat que ha tingut de tot, ha tingut mar, ha tingut tren i ha tingut carretera, o sigui que hauria d'haver alguna cosa, però esclar, és que aquestes històries van com van, vull dir, no és el tema. Home, seguim reflexionant sobre això, però ja dic, una mica, això és el que li puc dir, eh? Moltes gràcies.